El que jo destacaria d'Eina realment és l'equip docent, l'equip humà, el capital humà que tenim i la gent, com estem treballant, com ens estem qüestionant constantment el que és l'ensenyament, el disseny i com intentem fer cada vegada el que és millor per l'estudiant. Estic estudiant disseny i m'estic especialitzant en disseny de producte. Al final, el disseny abarca moltes disciplines i aleshores tu, quan entres en el primer any, toques tot, una mica comparteixes les classes amb els altres estudiants, les mateixes assignatures, i a partir del segon curs pots començar tu a escollir optatives i crear el teu recorregut en funció del teu interès. Intentem que siguin estudiants observadors, creatius, curiosos, amb ganes com de transformar el món, és a dir, de veure allò que no funciona i redissenyar-ho perquè funcioni bé. Les assignatures acostumen a funcionar com per projectes i aleshores el que intenten molt és potenciar a l'estudiant com el que seria la seva creativitat i també com aportar el disseny com a la seva zona de confort, però per exprimir-lo. Tenim diverses beques, hi ha les beques d'excel·lència, que en diem, que són les beques que s'atorguen des de primer a estudiants que tenen interès, poden demostrar un interès pel disseny, tenen un bon expedient i aquestes et cobreixen el 50% de tots els estudis. I després hi ha les beques de continuïtat perquè ningú per qüestions econòmiques hagi d'abandonar els estudis. I aquestes s'ofereixen a partir del segon curs. Tot i així, el fet que sigui un centre com petit també facilita molt la comunicació, ja sigui el tracte entre estudiant i professor o professora, i alumnes entre alumnes, i això també és un punt bastant fort. És una escola que és petita, però que té la dimensió justa perquè tenir una bona relació estudiant-professor i que al final el que generes és una comunitat.